Una persona com tu que ha voltat tant, perquè em consta que has voltat molt, has estat a Amèrica, has estat a Holanda, has estat en molts puestos, com és que has vingut a parar a Lleida? Que me n'alegro molt, eh? Jo quan vaig anar a treballar als Estats Units ja sabia que no m'hi quedaria a viure, perquè estava molt a gust a la feina, però m'enyorava. I quan vaig decidir tornar, se'm va plantejar el dilema de si tornar a Barcelona o buscar un altre lloc. La veritat és que tenia ganes d'anar a un lloc més tranquil, més petit, que no hi hagués tant soroll, i vaig pensar, per què no Lleida? La veritat és que també tenia la sensació de deure, de que devem alguna cosa al nostre lloc d'origen, no? I sempre recordava el Raimon, lo de qui per orígens per identitat, no? I vaig pensar, mira, jo hi torno, i no me'n penedeixo gens. Si ho hagués de tornar a fer, ho tornaria a fer. Estic molt a gust, molt a gust. Bueno. I he fet aquí coses que no les podia fer a Boston, fixa't tu. Allà vaig aprendre moltíssim. Però aquí tinc una, no sé com ho diria, llibertat d'aquest projecte, m'agrada, m'hi poso, amb aquesta gent m'agrada treballar i treballo, saps? Tinc una llibertat i això em dona molta, també, molta força. I continuo en contacte amb la gent d'Estats Units, però ells ja saben que no hi tornaré. A la unitat de bioestadística som 7 persones, 7 estadístics i després hi ha 2 enginyers informàtics. I a part tenim molta relació amb el grup de bioinformàtica del Rui Alves, que ells són 4 o 5 persones també que estan treballant en el que ara en diuen ciència de dades, no? Data science. Val. Per tant, més d'una desena de persones estem allà per poder donar suport als grups, entre ells el vostre grup i els vostres grups, poder fer que la informació que disposem o la informació que recullen els projectes de recerca es pugui analitzar per treure conclusions sobre la relació que hi ha de factors amb malalties, etc. Sí, sí, bueno, sí. És que ara tenim un projecte entre mans que veure, eh? Molt interessant, tenim no? Molta feina, molta feina. Explica una mica, va. La idea és poder fer una plataforma de dades on hi haguin dades clíniques, dades demogràfiques, dades de biobanc, dades d'imatge, però a més, no solament d'aquí de Lleida, sinó de molts més hospitals, o sigui que, clar, estem parlant ja dels big data famosos, no? Això és un projecte molt ambiciós, eh? Però jo penso que partim de l'experiència del projecte Nefrona, que comentaves abans, aquest projecte a nivell de tota Espanya, vam reclutar més de 3.000 pacients, els hem seguit durant 4 anys, hi ha biobanc, o sigui, ja és una base de dades important. Ara, com saps, tenim en marxa el projecte Ilerbus, el bus de la salut, que és aquest bus que va per tota la província de Lleida i que és un projecte de l'IRB Lleida en el qual participen no solament el grup de vascular en renal, que és el nostre, sinó també pneumologia, neurologia, endocrinologia, metabolòmica. Clar, estem parlant d'una base de dades amb la qual hi haurà més de 15.000 persones. Sí. I avui en dia, que jo sàpiga, aquí a nivell ja no de Catalunya, sinó de tota Espanya, no hi ha cap plataforma de dades com la que nosaltres estem plantejant, no? Aquí no tenim aquesta tradició, però jo crec que tenim la tecnologia i col·laboració amb grups com l'Eurecat, no? Sí. O l'Institut Inspires d'aquí de la Universitat de Lleida, fa que la col·laboració permeti moure aquesta muntanya, sí, sí. No? I no, jo crec que l'IRB Lleida ha fet una aposta molt important amb aquest projecte, no? Primer perquè és novedós, segon perquè és un projecte molt transversal, s'estan participant molts grups diferents, grups fins i tot de diferents universitats, no? Perquè hi ha el Politècnic i és Medicina, i amb les ganes de que també s'incorpori agrònoms a tota la part d'agroalimentari, i això jo penso que és que va creixent, no? Va creixent, sí. Va creixent. Per tant, aquesta base que ara estem fent majoritàriament amb el Rui, el Jordi Vilaplana i Eurecat, ha de ser una base molt sòlida, perquè si no... És un repte molt important. Sí, i s'ha de ser molt valent, per poder... Bueno, jo crec que ens hem ajuntat una sèrie de gent que són valents i, clar, és bo perquè te'n dones compte de que hi ha molta gent entusiasta, sí. I tu ets una persona entusiasta. Potser sí, potser que sí. Quan te poses, ho fas amb entusiasme, no? No em fa gens de mandra donar classe perquè m'ho passo bé. I m'agrada moltíssim la feina que fa, i aleshores anar a treballar és una alegria. Després d'aquests anys de crisi, no?, que hi ha hagut tanta gent a l'atur, que la gent jove estan molt
buscant feina fora, no? Poder tenir gent aquí, gent bona, gent formada a les facultats nostres del país i que s'integren aquests projectes i que pot aportar tant, això dona molta alegria, saps? A mi una de les coses que més m'agrada del grup de bioestadística és que hi ha gent molt jove. I clar, ells saben moltes coses que jo no sé, però jo ja confio en ells. Són capaços d'aprendre i de conèixer i de desenvolupar mètodes que fa uns anys ningú haguera pensat. Per tant, jo crec que tenim un potencial humà, i no només en el grup de bioestadística. Dintre de l'IRB Lleida hi ha molta joventut. Sí, sí. I aleshores tenim un potencial humà molt important. I a més tenim la sort, crec jo, que tenim molt proper el que és la facultat, el que és l'hospital i el que és l'IRB. I això també ens facilita el treball, ens facilita poder fer més coses, o sigui, al clínic li facilita fer les classes i fer la recerca, al de recerca li facilita fer les classes i estar a prop dels clínics. Jo penso que això és un avantatge que Lleida té i que no té tothom. Sí. Jo crec que estem posant Lleida al mapa, no? Ja fa uns anys que ja hi ha grups molt, molt bons, en diferents has nomenat grups de vascular, de respiratori, i jo crec que quan jo vaig a Barcelona i vaig al Departament de Salut o vaig a l'Agència de Qualitat, m'adono que ens estan valorant molt i que estan expectants amb la feina que nosaltres fem i que estan desitjant col·laborar amb nosaltres. Aleshores, jo penso que això és molt, no? I és més del que ens podíem imaginar.